Bé, bon dia. Acabem de finalitzar, com saben vostès, el ple del Consell Comarcal de la Vegebre i hem aprovat tot un seguit d'un paquet d'ajudes econòmiques per als nous emprenedors. Però sí que voldria dir que abans d'entrar en els temes objecte del ple, el que hem fet ha sigut iniciar el ple amb un minut de silenci. Hem fet un minut de silenci per condemnar rotundament la invasió russa sobre un país que és sobirà, que és democràtic i que està compromès amb els valors de l'europeisme. I amb aquest minut de silenci el que volem fer és una crida internacional per a l'aturada de les hostilitats de l'exèrcit de Rússia i retornar tot aquest conflicte a una via diplomàtica, que és el que té que regir sempre les relacions entre els pobles. Bé, després d'aquest minut de silenci hem començat el plenari. I per destacar els elements més importants, sabem vostès que hem tractat 20 punts d'ordre del dia, però per no entrar en detall de cada un dels punts, me'n centraré en dos que penso que són molt interessants. El primer punt, que fa temps que ho treballem, que és una aprovació de bases reguladores per a la concessió d'ajuts econòmics a projectes comarcals d'autoocupació per a nous emprenedors. Aquest és un projecte que m'he permès liderar perquè des de quan vam arribar a la presidència del Consell Comarcal, el primer que ens vam fixar com a prioritat és que la nostra societat, Vegebrinova, donés resultats positius. Sempre una societat que anava molt justa de resultats. Vam aconseguir donar un bon resultat a l'exercici 2020. Vam entendre el que era potser conjuntural, fruit de la pandèmia, que vam tenir ajudes extraordinàries. El 21 el resultat va ser realment satisfactori i el 22 ha donat molt bons resultats econòmics i espero que el 23 encara incrementéssim de manera substancial els beneficis de l'activitat que allí fem. I en definitiva no fem més que optimitzar recursos per a maximitzar resultats de l'explotació. I una part d'aquests diners és el que destinem precisament als joves emprenedors, perquè els diners que aconseguim, la manera que aconseguim rendibilitzar la nostra activitat econòmica al Baix Ebre a través del foment de l'ocupació, aquests mateixos diners els acabem revertint altra vegada en donar ajudes als nous empresaris, a la gent que vol ser autònoma, als joves que volen ser autònoms a la nostra comarca, unes ajudes perquè puguen arrencar. Jo, certament, aquí me vindré una miqueta la història de quan jo vaig començar la meva activitat professional com a autònom. Era duríssim, sobretot els primers mesos, poder complir amb tots els pagaments i això, d'alguna manera, és el que he volgut portar al terreny polític. No? I en aquest sentit, sí que hem agafat un paquet de 30.000 euros i donem tot un seguit d'ajudes a la gent que vulgui iniciar una nova activitat. El que farem serà subvencionar el RETA, el règim especial de treballadors autònoms, la quota del RETA, fins a un 30%, i altres despeses de l'activitat, com puguen ser material, instal·lacions, etc., les subvencionarem, insisteixo, sempre que siguin nous empresaris, joves empresaris, les subvencionarem al 30%. Sempre demanem, lògicament, que les activitats que es promoguen i que lògicament tenen que ser objecte de subvenció estiguen alineades als objectius ODS, que són objectius, ja saben vostès, de desenvolupament sostenible. Bé, penso que això serà una bona iniciativa per a engrescar la joventut a que inicien la seva pròpia activitat professional i en aquest sentit així ho hem aprovat i des del govern comarcal la veritat és que hem tingut posició unànim a l'hora de plantejar-ho. Un segon punt que també és molt important que hem aprovat avui i també ho portàvem molt de temps treballant perquè hem tingut no poques dificultats tècniques ha sigut el projecte constructiu de l'estació depuradora d'aigües residuals, el que coneixem per EDAR, dels municipis de Xerta i d'Aldover per un import de 2.800.000 euros. Pràcticament amb aquesta depuradora ja estaran gairebé tots els pobles de la nostra comarca amb un sistema de depuració, perquè properament també parlarem de la solució que li donem a Vítem i a Cambredó. Per tant, tenim tots els pobles de la nostra comarca amb la situació de les aigües residuals absolutament correcta i això s'està notant amb la qualitat de l'aigua que passa pel riu Ebre. No? Bé,
En este cas, este projecte ha estat redactat en un conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal i l'Agència Catalana de l'Aigua, i que en aquest sentit el que també ha sigut aprovada avui també la relació de propietaris i la descripció dels béns i drets afectats per expropiació, perquè saben vostès que per a poder donar servei als dos municipis ho posem en un punt intermig dels dos termes municipals, dels dos nuclis de població, i passa per una canonada que va en alguns trams molt paral·lela a l'actual canal de la dreta de l'Ebre. No? Bé, i també vull fer referència com a tercer punt, i promès brevetat i procuraré ser-ho, l'aprovació d'una moció que han presentat com a equip de govern. El govern d'Esquerra i Movem Terres de l'Ebre han presentat una moció conjunta, una moció que demanem al govern de la Generalitat un millor finançament dels consells comarcals. Insistixo, el nostre Consell Comarcal, afortunadament, i a través d'un esforç, sobretot de naturalesa tècnica, té una bona salut, però així tot, una bona salut financera, però així tot no és possible que els consells comarcals, que som administracions locals, sempre finalistes, estiguem tan mal finançats i estiguem sempre patint i fent, diguem, equilibris malabars per poder assolir en els objectius que ens marca la llei, no? I sobretot que és donar prestació i donar serveis en aquelles poblacions de més reduïda dimensió, a fi efecte que tots els habitants de la comarca tinguin la mateixa qualitat de vida. Pues en aquest sentit, el que hem fet ha sigut aprovar una moció adreçada al govern, nosaltres, i entenc que la gran majoria de consells comarcals, que així ens han posat d'acord, demanen al govern un millor finançament per al Consell Comarcal, i en tant en quant no arriba aquesta modificació legislativa que estem demanant, sí que demanem també que se'ns creï un fons complementari al fons de cooperació local, perquè és que si no podem complir de manera solvent amb els nostres objectius. I bàsicament, aquests són els tres punts que els volia comentar al ple. Insisteixo en un ple que ha tingut 20 punts a l'hora del dia. No era qüestió d'entrar punt a punt, però sí que els volia comentar aquests tres punts perquè penso que són els més interessants.